aquí és Tarina i benvinguts de nou al meu canal. M'encanta dir això perquè molt possiblement aquest és el primer vídeo que veus meu i és una miqueta... Però pels que ja hagueu passat alguna vegada per aquí, pot ser que us pregunteu què fas tu aquí? Bé, doncs això només pot voler dir una cosa i és que s'acosta Sant Jordi, perquè aparentment és l'única vegada a l'any que em deixo caure per aquestes terres. No, mentida! L'any passat em vaig fer un per la Castanyada, el qual podeu consultar clicant a la targeteta d'allà dalt. Clar, ara es posaran a mirar un vídeo de com fer panellets, no? Tu mires els vídeos de com ordenar l'habitació i tampoc no veig que ho facis. Bé, com anava dient, s'acosta Sant Jordi un altre cop i això vol dir que és hora de reinventar el concepte de rosa perquè regalar plantes mortes ja no està de moda. Així que avui us porto com fer aquestes fantàstiques i meravelloses roses de poma i pasta de full. Són superfàcils de fer, així que, sense més dilacions, comencem amb el vídeo. Doncs bé, per fer aquestes delicioses roses de poma necessitarem, òbviament, una poma. Podeu fer servir tant de les verdes, però les vermelles en aquest cas quedaran més boniques. Per començar, farem unes fines llesques de mitja poma per aconseguir aquesta forma semicircular, la qual també podeu aconseguir amb una guillotina si us fa mandra fer servir el gabinet. Abans de passar-les per la guillotina, però els hi traurem el cor i així després ens estalviarem feina. I de la mateixa manera, farem unes fines llesquetes que guardarem una estoneta. Personalment crec que és més còmode fer servir el gabinet, així que jo continuaré fent-ho amb el gabinet. I un cop les tinguem totes llestes, les ordenarem ben ordenades per poder-les desordenar després posant-les dins d'un bol d'aigua amb una miqueta de llimona. D'aquesta manera no es tornaran negres mentre treballem amb la pasta de full i a més els hi donarem una miqueta de flexibilitat, cosa que després ens serà molt útil. I ara és el torn de la pasta de full. Un cop desenrotllada, la dividirem en 3 rectangles iguals per poder fer així 3 roses. Per donar un toc dolç a les nostres roses tenim diverses opcions. Una és barrejar sucre morè, sucre normal i un toc de canyella amb una miqueta d'aigua fent una pasteta que embadurnarem per tota la massa, o bé també podem fer servir sucre normal o mel, com podeu veure que provarem. Un cop tinguem la massa a punt, agafarem els semicercles de poma que, com podeu veure, són bastant més flexibles i els col·locarem sobreposant-nos lleugerament els uns amb els altres. Un cop les tinguem totes col·locades, plegarem la massa per la meitat, en aquest cas afegirem una miqueta de mel i ja només queda cargolar la massa en forma d'espiral i tada! Us havia dit que era fàcil o no? Si és que se m'ha de fer cas. Ara simplement queda repetir el mateix procés amb la resta de rectangles de massa i ja tenim aquestes preciositats quasi a punt d'anar al forn. Si és que mira que són boniques. Una cosa sí que us vull avisar, és possible que quan les poseu al forn s'aixafin una miqueta. Si no voleu que això passi, podeu aguantar-les amb un parell d'escuradents. Si voleu hi podeu afegir una miqueta més de sucre o pintar-les amb una miqueta d'aigua amb sucre perquè quedin ben dauradetes i ara ja només queda posar-les al forn a uns 250 graus, uns 15 minutets. Sempre feu cas de les instruccions que posi la vostra pasta de full i voilà! No em puc creure lo fàcils que són de fer i lo molt bones que estaven. Sí, estaven perquè ja me les he menjat, però no passa res. Si voleu les podeu decorar amb una miqueta de sucre glaç o no, això ja va al vostre gust, però de veritat, oh my god! Són tan fàcils de fer i estan tan bones que si no les fas aquest Sant Jordi, shame on you! Shame on you! Com sempre, espero que us hagi agradat aquest vídeo. No oblideu de subscriure-us clicant el botonet vermell. És gratis i no fa mal. I si voleu també podeu clicar a la campaneta. Així us avisarà quan faci un vídeo. Que pot ser demà, demà passat, d'aquí un mes, un any. Però bé, que disfruteu d'aquest Sant Jordi, que passeu una molt feliç diada i ens veiem en el meu pròxim vídeo. Adeu!